Bon dia a tothom, benvinguts i benvingudes. Jo sóc la Marga Bernárdez, pels que no em coneixeu, sóc la tècnica d'educació de l'Ajuntament i ens fa molta il·lusió poder fer aquest acte d'inici de curs 2021-22. Fa 2 cursos ja en vam fer una jornada i el curs passat no el vam poder fer pel Covid, pel motiu que tots sabem, i aquest any ens fa especial il·lusió poder fer aquest moment de retrobada. Entenem aquesta jornada com un tret de sortida del curs, com una benvinguda a la comunitat educativa. Aquí sou presents mestres de totes les escoles de Montornès, professorat dels instituts, personal que treballa a les escoles, però també tots els agents educatius de l'educació no formal, més enllà de l'escola, que és tan important com l'educació formal. Llavors tenim aquí gent de l'escola de música, gent de la biblioteca, gent de l'escola Bressol, també educadors i educadores dels equips d'infància, de joventut, gent de serveis socials, dels programes socioeducatius. És a dir, que hi ha una... Si em deixo algú, disculpeu, però la idea és aquesta, transmetre que aquí hi ha una riquesa de persones que esteu fent una tasca educativa al municipi i que amb aquesta jornada també el que volem és justament posar en valor això, aquesta riquesa d'agents, aquesta riquesa de programes, d'accions i que tots junts fem comunitat educativa i fem educació Montornès. La iniciativa parteix del Pla Educatiu d'Entorn, que és l'instrument que tenim de planificació de polítiques educatives al municipi i de planificació conjunta, que això també té molt valor, entre això, justament l'educació formal i la no formal, entre els centres educatius i l'Ajuntament. Doncs parteix aquí la idea i és aquesta, és reconèixer-nos tots com a agents educatius, posar en valor la tasca que fem i tenir un moment també, abans que cadascú estigui en el seu equipament, un moment de trobada de tots i de reconeixement. Fa 2 cursos vam dedicar la jornada a un tema així més general, que era una mica la relació entre l'escola i l'entorn, la importància d'aprofitar les oportunitats del territori. Vam tenir aquí el Jordi Collet, un professor de la Universitat de Vic, que ens va fer una intervenció, i aquest curs, conjuntament amb les direccions dels centres, hem decidit escollir, i amb també els companys de l'àrea d'acció social de l'Ajuntament, hem decidit dedicar la jornada a un tema més específic, molt important, que és la coeducació. Aquest tema està present, és una de les línies estratègiques del Pla Educatiu d'Entorn, és també una línia present al Pla d'Igualtat Municipal i tant Ajuntament com centres és un tema on pensem que hi hem de posar la banya i que hi hem de posar esforços. Aleshores, és una jornada curteta, no volíem prendre molt temps perquè sabem que tothom té molta feina. Us explico una miqueta com funcionarà. Ara farem aquesta breu presentació, després de mi parlaran la Íria i l'Ivan de l'equip d'infància, en representació una mica de l'educació no formal. Després parlarà... No, perdó, m'he equivocat. Primer parlarà la Imma, que és directora LIC dels serveis territorials, que parlaran en representació del departament i dels serveis territorials. Després, ara sí, la Íria i l'Ivan de l'equip d'infància i després la Toñi, que parlarà més en representació de l'escola, de l'educació formal. Aleshores, després farem una taula rodona, una conversa, un panel, com li vulguem dir, entre 2 persones expertes justament en el tema de la coeducació que hem portat, que són el Miquel Àngel Somba, que és doctor en pedagogia i professor, i l'Amparo Tomé, que és sociòloga de l'educació i formadora, i moderarà la taula la companya tècnica d'Igualtat, la José Gómez, i ella ja presentarà millor els ponents i presentarà millor el contingut de la taula. Quan acabem, l'alcalde també farà una intervenció i el públic també podreu fer. Vosaltres podreu fer preguntes, comentaris i el que vulgueu. I ja quan acabem tindrem la part més dinàmica, més lúdica, que serà d'una banda, aquí veieu que tenim una instal·lació, és una instal·lació, una dinàmica artística, tenim a la Bàrbara Partagàs, i ella anirà fent coses mentre hi hagi la xerrada i quan acabem vosaltres hi podreu participar, podreu escriure, podreu fer coses que ella després us explicarà millor. I després d'això, o durant això també, podrem esmorzar, que també és important perquè és el moment també de xerrar i veure'ns més les cares més directament. I l'esmorzar, perquè hi hagi ventilació d'espai, el farem aquí al pati de l'Escola de Palau. Sortirem per aquesta porta d'aquí, pugem i ja ens ho trobem. Sí? Doncs res més, passo la paraula a la Imma i espero que sigui profitosa la jornada i estiguem a gust.
Bé, moltes gràcies. Doncs aquí estem per donar-vos la benvinguda. Jo us la dono en nom del Servei Territorial i de l'equip LIC, el que represento, i bé, la benvinguda a aquest nou curs, que segur que serà un curs on haurem d'afrontar reptes, perquè això és el que ens dona dinamisme. Estem en un àmbit viu i dinàmic com és l'educatiu. Vosaltres en teniu una mostra aquí al darrere amb el Pla Educatiu d'Entorn, que aquests reptes els hem d'entomar, a més, de manera comunitària. Són reptes que ja fa temps que des del món educatiu no podem fer individualment, perquè no ens en sortiríem, i necessitem de la col·laboració, la reflexió i la presa de decisions conjunta. Vosaltres, la comunitat educativa de Montornès, en sou un exemple i aquí darrere tenim una petita mostra del que podeu fer tots plegats. Per tant, us encoratjo a seguir treballant com esteu fent comunitàriament fins ara i això ens permet avançar i seguir amb tots els reptes i superant els reptes com hem fet, sobretot el curs aquest de la pandèmia, que l'hem tingut, hem demostrat que podem fins i tot superar situacions difícils. Endavant i a seguir treballant conjuntament. Ens hem preparat un mini text, però és molt curtet, vale? Bon dia, benvinguts a tots i a totes i sobretot en especial a totes aquelles professionals que treballen més enllà de l'horari lectiu en la tasca educativa. Un any més apostem per espais on puguem garantir la igualtat d'oportunitats i construir propostes que connectin espais i temps educatius. Espais on l'infant sigui el protagonista, on puguem oferir aprenentatges per a la vida que els ajudaran en el seu camí escolar, laboral i vital. A més, volem continuar educant els infants en la coeducació i en la igualtat d'oportunitats, independentment del seu sexe, respectant així la diversitat, eliminant estereotips i esdevenint agents de transformació. Avui estem tots i totes aquí reunits per iniciar un nou curs, per plantejar-nos noves metes i per connectar l'educació i els aprenentatges que oferim des de diversos àmbits. I sobretot per un objectiu comú, construir col·lectivament una educació 360. Bon inici de curs. Merci. Bon dia a tots i totes i benvinguts i benvingudes al nou curs escolar. A mi quan em van demanar si volia estar aquí convidada en comptes de segudeta allà tranquil·lament amb vosaltres, em van fer la pregunta de si les escoles tenim la mirada posada cap a la coeducació. Jo tinc clar que la tenim posada, aquesta mirada, i no just ara que estem parlant de coeducació, sinó que ja la tenim posada des de fa temps. Potser ara el que ens caldria és agafar aquesta mirada que ja tenim i donar-li una forma perquè cada vegada sigui més fàcil treballar la coeducació sense haver de pensar que l'hem de treballar, que la tinguem tan interioritzada que ja surti sola. Fa 2 cursos es va iniciar un seminari de primària i secundària amb el tema de la coeducació. D'aquest seminari va formalitzar-se un decàleg comú a tots els centres de Montornès. Aquest curs el reprendrem, aquest seminari, i seria perfecte, superenriquidor pel municipi i pels centres, evidentment, que poguéssim acabar fent un pla d'acció comú en coeducació, en el que cada centre haurà de partir del seu punt on estigui, i tenim una eina molt interessant que ens dona el Departament d'Educació, que és el de la diagnosi, que ens dirà exactament en quin punt està cada centre. Jo crec que aquest curs podem engegar aquest segon curs de seminari, fent aquesta tasca, fent les reunions, posant-nos en comú aquells aspectes que pensem que totes les escoles han de tenir, tots els centres han de tenir, i a més fent el nostre propi, ja que cada centre tindrà les seves característiques. Ja està, jo ja m'acomiado. I el que sí que us volia desitjar
és un bon curs i sobretot que siguem capaços de gaudir moltíssim amb el nostre alumnat. Molt bé, doncs moltes gràcies. Em quedo amb les últimes paraules de benvinguda. Benvinguda també, que volia dir abans al principi, no us he dit, també especial a la gent que us incorporeu de nou, al professorat que arribeu nou al municipi o al personal de diferents serveis també que es pugui incorporar a aquest curs, especialment per vosaltres també és aquest acte i també per tots els que porteu molts anys aquí picant pedra al municipi, per tots i totes. Doncs ara ja podem seure els que hem fet la presentació i ja donarem pas a la taula rodona, a la conversa, que moderarà la José. Hola, estic d'acord amb la Toni, això imposa. Doncs primer de tot dir-vos, igual que la Marga, repeteixo que estem molt contentes i no només nosaltres, jo crec que tot l'Ajuntament de poder tornar a fer aquesta segona jornada que l'any passat no vam poder fer. Llavors estic també molt contenta, o estem molt contents des del Departament d'Igualtat de comptar amb les dues persones, amb la presència de les dues persones expertes en aquest tema que estan convidades avui. També dir-vos que aquesta jornada, tant pel Departament d'Educació, com deia la Marga, des del Pla Educatiu d'Entorn, com el Departament d'Igualtat, des del Pla d'Igualtat, és un pas molt important i és una jornada que crec que anem pensant des de ja fa temps i ja fa temps que volíem treballar el tema de la coeducació i ho estem fent. Llavors això seria com, no és el fi de res, sinó el principi de moltes coses. Us volia dir que moltes de les persones que esteu aquí sabeu que van començar una mica treballant oferint els tallers per a l'alumnat, que encara continuen, que els ofereix l'entitat Candela, però sempre amb la voluntat de que no només fossin tallers puntuals que venen a fer l'alumnat, sinó amb la idea també de transformar la comunitat educativa, tant a la formal com a la no formal. Llavors d'aquests tallers van passar a oferir formació, que hem fet formació als equips d'infància, als equips de joventut, hem fet formacions també per a totes aquelles persones que estan a l'àmbit educatiu molt vinculada tant a la igualtat de gènere com a la perspectiva LGBTI, perquè jo crec que això suposo que sortirà. Per mi també és molt important i pel departament parlar d'igualtat de gènere, de LGTBI i de feminisme i partim des d'aquesta visió. La Toni ja ha explicat molt bé en quin punt està la coeducació a l'àmbit formal, com s'està treballat des dels seminaris, com hi ha escoles que estan amb la diagnosi, i a part a la ciutadania, el curs passat vam poder portar tot el tema de la coeducació a l'EDE, ara no em surt, perdoneu, a l'espai de debat educatiu. I també vam comptar, i comptarem ara també pel seminari, amb l'assessorament d'una entitat que és molt experta, que és l'entitat Coeducació. També vull agrair la presència de l'entitat. Per mi i per el departament és molt important la creació d'aliances, partim d'aquesta base i per això aquesta jornada és un exemple més i el treball conjunt entre les diverses àrees de l'Ajuntament. Jo el que sí volia dir és que vull agrair aquesta oportunitat per parlar de coeducació i també com a un primer pas en la prevenció de la violència de gènere, perquè jo crec que la violència de gènere és la manifestació més greu, però el primer pas és parlar d'igualtat, parlar de coeducació i també del tema de prevenció de la LGTB-fòbia. Llavors, jo ja no m'estenc més, sí que us volia presentar les persones que ens acompanyaran. La idea és que sigui un diàleg, que sigui un intercanvi d'impressions. Jo sé que ells es coneixen i crec que estan contents també d'haver-se retrobat aquí. Jo crec que també hem d'agrair que puguen estar presencialment, recuperar certes, amb tota la duresa que ha suposat la pandèmia per les persones, no només per la comunitat educativa, però especialment, i que comenceu un nou curs amb totes les dificultats que això suposa. Llavors, per parlar avui d'aquest tema, comptem amb l'Amparo Tomé González, llicenciada en Filologia Anglesa per la Universitat de Salamanca i professora de Sociologia de l'Educació a la Facultat de Sociologia de la Universitat Autònoma de Barcelona. Coordinadora de la xarxa internacional estatal i mediterrània de ciutats educadores i va ser docent d'institut de secundària
i posteriorment professora de Sociologia de l'Educació. O sigui, ja té la part pràctica també i la part acadèmica. La seva també té activitat investigadora, l'autònoma, s'ha centrat especialment en temes de gènere i educació a nivell nacional i internacional. Ha estat directora de la publicació Quaderns per la coeducació de l'Institut de Ciències de l'Educació de la UAB i del projecte d'Educació en Valors a l'Institut d'Educació de l'Ajuntament de Barcelona. Ha treballat com a assessora en temes de coeducació per a diversos governs autonòmics. Té moltes publicacions, jo us animo a que les busqueu, segurament algunes ja les coneixeu, i jo he de dir també que dintre de l'àmbit de la igualtat i de les agents d'igualtat, sempre quan parlem de coeducació, l'Amparo també és una referent. I després també tenim aquí al meu costat el Miguel Ángel Esomba Gelabert, doctor en pedagogia, professor i investigador en educació de l'Autònoma i investigador principal de la recerca Bungu del Departament d'Educació sobre Gènere i Cultura als centres educatius. Va ser portaveu de Sorracisme, director del Centre UNESCO de Catalunya, director de Formació en Educació Intercultural del Consell d'Europa i consultor expert en diversitat i educació a la OCDE, a la UNESCO i a la Comissió Europea. Com l'Amparo, també té múltiples publicacions, que també us animo a que les busqueu i les podeu compartir. Jo ja, sense més preàmbuls, i una vegada fet aquestes presentacions, jo sí que, per començar, tindrem uns 30-40 minuts i la idea és que després les persones que esteu també podeu fer les vostres aportacions, intervencions, preguntes, i una mica l'objectiu d'aquesta conversa també és, jo crec que transmetre el que ha suposat o el que suposa la coeducació per a ells, no només, jo després us faré una pregunta que no estava a les que us han enviat, a nivell també personal, perquè crec que això ho explicaran ells, no només és una part acadèmica, és una part personal i una part de canvi. Llavors jo començo i jo el que us preguntaria és què entenem per coeducació, n'hi ha prou que l'escola sigui mixta i quin sentit té en el moment actual i per què és tan necessària. No sé qui vol començar. Començo jo. Bon dia. Benvingudes i benvinguts, sobretot a les persones que comencen aquest any o que s'incorporen, com ha dit la companyera Montornès, però comenceu en un bon moment. Pensant en coeducació és el millor que pot passar a l'escola, i ho dic de veritat. A veure, per mi la coeducació és un projecte polític. Això és el primer de tot. No és un projecte escolar, simplement, ni educatiu. És polític, perquè implica canvis culturals. Aleshores no estem parlant de hem de transformar el currículum o hem de transformar o repensar els valors o col·locar principis. No. Hem de canviar la cultura perquè la cultura està plena de racisme, de classisme i de sexisme. I en aquest cas el que farem serà començar a mirar, que deies, la diagnosi, és mirar com es concreta el sexisme a les aules, com es concreta el sexisme a l'escola, als patis de fora, les persones que esteu en l'educació no formal exactament igual, i sobretot en nosaltres. Totes les persones hem sigut educades, tenim una socialització que és racista, que és sexista, i no tenim cap culpa, en absolut. Però el que sí que tenim és responsabilitat, no de lo que nos han donat, però sí el que deixem. Això ho hem de tenir molt clar. I si la formació és important i el canvi, en aquest cas, és lograr una escola en igualtat, una escola amb valors, que si voleu després aterrarem realment en les pràctiques, què vol dir reeducar-nos en el que és la bondat, la ternura, la compassió, etc., doncs a partir d'aquí realment l'hem de donar no la volta, sinó repensar-nos per a repensar l'escola. Entonces, l'escola mixta ha sigut un pas importantíssim de les persones que, com jo, vaig començar en una escola de rols dividits. Els nois feien una cosa i les noies feien una altra. Òbviament, l'escola mixta el que ha posat és tenir professorat masculí i femení, tenir el mateix currículum, aunque continua l'escola ser patriarcal 100%, que també podem entrar i definir què vol dir tenir una escola patriarcal. Està pensada sobretot, però no aquí,
ni en Catalunya, ni en Espanya, ni en Europa, a tota la Terra, a tot el planeta, està pensada, òbviament, com al segle XIX, per l'educació dels nois. Les noies em estem de puntetes encara. I de fet l'únic que diré és que encara no hi ha referents femenins ni en ciència, ni en filosofia, ni en literatura, ni en art. Continuem, estem fora del món educatiu. Per això és important, tant per noies com per nois, tan important és repensar-nos per tenir unes relacions diferents i trencar amb les jerarquies de donar valor a tot el que és masculí, per un costat, i les jerarquies de gènere que realment posen sempre, si lo dic, en els llibres de text, com ens referim, quins són realment els personatges importants, etc. Amb la qual l'escola mixta hem de sortir el més ràpid possible i hem d'incorporar little by little, com es diu en anglès, poquito a poco, la coeducació, però per el bé de l'escola i per el bé nostre i per el bé de l'alumnat masculí i femení. Aquesta és la meva mirada, Miguel Ángel. Sí. La meva, per descomptat, que a més he tingut l'ocasió de créixer i aprendre moltes vegades dels diàlegs amb tu i de la lectura de les teves publicacions, no pot ser diferent. Potser jo posaria dos matisos complementaris al que ha dit l'Amparo. Per què coeducació? Doncs perquè si al final a la societat democràtica volem viure juntes, volem viure junts, doncs hem d'aprendre junts. No té gaire sentit que la finalitat del que és el món de l'educació, de l'aprenentatge, de la formació, que són espais que ens forneixen de competències, que ens forneixen de valors, per tal de poder viure i conviure de manera compartida i en igualtat de valors i de drets i de llibertats, doncs aquest aprenentatge el fem per separat, en funció d'una variable avui dia tan fràgil i tan problematitzada com pot ser la variable sexe. I per tant, diguem-ne, en aquest sentit, té tota la raó i tot el significat del món que ho puguem fer així. I per què n'hem de seguir parlant avui? Home, no podem oblidar que encara a la nostra societat i al nostre sistema educatiu tenim escoles que defensen que l'educació segregada per gènere té un valor afegit a l'educació que podem fer de forma coeducativa als nostres centres. I a més aquests centres reben fons públics, de totes i tots. Per tant, és imprescindible que en puguem parlar, perquè això és un contrasentit en el marc d'una societat que vol ser democràtica i que entén que l'espai públic ha de ser un espai d'igualtat i que els recursos de tothom han d'anar, diguem-ne, en aquest marc. Per tant, fixeu-vos si n'hem de parlar. I n'hem de parlar també perquè si ara féssim l'exercici que jo us demanés qui és professorat d'educació infantil, voleu aixecar la mà, sisplau, les persones que sou professores i professors d'educació infantil? Quants nois hi ha d'educació infantil? Bé, si seguéssim fent l'exercici, no consumirem més temps, però si seguéssim fent l'exercici i miréssim la secundària i preguntéssim sobretot també en l'àmbit de la formació professional, qui és professora o professor de formació professional, probablement veuríem que els percentatges d'identificació de gènere, de com em sento jo i com m'identifico, variarien sensiblement. Per tant, diguem-ne, el sistema educatiu continuem sent un mirall, com deia l'Amparo, i que comparteixo, del que és la nostra societat. Una societat que encara, el 2021, segueix tenint pràctiques implícites que ens fan ser segregadors, segregadores per motius de gènere, de diversitat afectiva i sexual i altres elements que, com deia la José, tindrem ocasió de parlar. Per tant, a mi em semblen reflexions i fets, evidències
prou suficients a la nostra societat i a la nostra realitat, no del planeta Mart ni del planeta Júpiter, sinó d'aquí, de Montornès del Vallès. Podríem seguir fent altres exercicis com perquè n'hàgim de parlar, i a mi personalment em complau moltíssim que escoltar que aquí a Montornès del Vallès esteu treballant aquest tema com un tema potent, com un tema important i que d'alguna manera forma part d'un eix fonamental perquè ho és per la nostra societat i pel nostre sistema educatiu. Gràcies. Una mica, no seguiré l'ordre, perquè una mica, segons el que aneu dient, sí que és veritat això, que l'escola, la comunitat educativa, no sou una illa, formeu part d'una societat que està també en revisió i que hem d'estar en revisió. De fet, inclús dedicat a la igualtat, has d'analitzar com has estat construïda. Llavors, per també a vegades no sentir què fem o què podem fer, o no només nosaltres, que tampoc us sentiu sols ni soles, jo sí que passaria a la part de com es pot, o què han de fer, o què haurien de fer docents i persones que es dediquen a l'educació no formal i formal, coses pràctiques, que a vegades també des de quan parlem amb les escoles és una de les coses que també ens demanen. Coses pràctiques, senzilles, que es poden fer, que algunes ja s'estan fent, però una mica si podeu dir el de sempre, les bones pràctiques. A veure, els canvis, qualsevol àmbit de la vida, de la ciència, de lo que sigui, tenim que tenir molt en compte què és el que volem canviar per tal de poder mesurar si lo estem canviant o no. Això és així, perquè si no diem penso que sí, crec que sí, ni en el penso ni en el crec podem tenir la certesa de que anem per bon camí. O sigui, és així. Amb la qual cosa, des del punt de vista pràctic, tenim la mirada, l'escolta, acostumada, òbviament, a que en moltes escoles encara es continua parlant en masculí perquè és el que hem après. I la majoria dels mitjans de comunicació. Amb la qual cosa, si no incorporem, si no pensem en que les noies, òbviament, se senten o no, perquè pot ser que totes no hem sigut incorporades en un llenguatge masculí, però si feu el contrari, parleu en femení, els nois es queden dient, i nosaltres? Aleshores vol dir que ens hem de reciclar en què realment hem de pensar, no perquè fins ara s'hagi fet, realment el llenguatge inclusiu és important, i és important anomenant, tenint en compte tant a nois com a noies, professores, professors, mares, pares, àvies, avis, perquè el nostre llenguatge, a més, és que lo té incorporat, és així, amb la qual cosa és simplement dir vull d'alguna forma. Però el que us deia, si comenceu vosaltres a fer-ho, això vam fer més de 20 anys, quan jo vam començar fa 20 o més, a secundària i a primària, després l'hem fet a infantil, fa no massa anys, perquè infantil de 0 a 6 ens costava més, però l'hem fet, que és, òbviament, la part més preciosa quan veus realment com es manifesta el sexisme a los 2 anys i mig, als 3 anys, i dius, com és possible? Doncs sí, perquè òbviament vivim en societats que ho són. Però us deia coses pràctiques, el llenguatge és una, però també està en qui parla més alt a l'aula, qui crida més, qui és la maestra o el mestre que posa a la persona més tranquil·la o a les 2 persones més tranquil·les al costat de la persona més revoltosa o més cantamanyanes, o el que sigui. No, perquè ja estem assignant roles, sense voler. Tot això és inconscient, perquè estem educades i educats així. Amb la qual cosa, quan us deia, ens hem de deseducar, ens hem de deconstruir, és per realment veure on està el sexisme nosaltres, i lo tenim. O sigui, el diagnòstic. El que passa és que metodològicament, lo hem vist moltes vegades que hem fet recerca, és molt més fàcil posar la mirada fora de nosaltres que si comencem dient, ostres, quin sexista que soc.
Però si comenceu a mirar, jo què sé, els anuncis a la televisió o els jocs infantils o fer anàlisis amb nanos i amb nanes de lo que és la publicitat, entreu amb elles o amb ells quan són petites en un magatzem on hi ha jocs. De què color estan els jocs de les nenes i dels nens? Són actius o són passius? O sigui, estan als estereotips, estan com llums, dient aquí, esto es per nenes, esto es per nens, esto es per nenes, esto es per nens. I això passa sempre. I això és el que ens va fer un comportament binari. Això ho hem de trencar. No, ni hi ha jocs de nens ni hi ha jocs de nenes. Hi ha jocs per aprendre, per divertir-se, per ser igualitari, per... I això són coses molt pràctiques, que són molt fàcils, perquè estan a la vida, estan al carrer, estan... O això, l'exercici de parlar en femení una estona, no passa res, no? O contar un conte i fer l'anàlisi del conte. Qui és el protagonista? Qui té nom propi? Qui no ho té? Qui està excluïda o excluït? Per què està excluïda o excluït? Per què es diu les dones són unes xerraires? No estem excluïdes. S'haurien de dir els homes són xerraires, però no, ahí no. I estan al nostre llenguatge. O sigui que la mirada és clave des d'aquest punt de vista. Vull realment ser una persona que tracta per igual, que valoro per igual, tant que sigui masculí com femení. Què més da? Estem al món. I hem de ser realment, tenir les mateixes oportunitats, com deia l'amic Miguel Ángel, ara, les mateixes oportunitats tant en l'educació com en la posteducació o en l'educació informal. Però és un esforç, realment, jo no sé si ho deia José, és un esforç perquè a vegades, al començament, és com anar, no contra ti, sinó has d'anar lentament. No és un canvi ràpid. Cap canvi cultural és ràpid. Es dona lentament, perquè costa. Per això hauríeu de tenir una metodologia de canvi, fer el diagnòstic. De tant en tant, si mireu els patis de jocs o mireu el que estan aprenent, i sempre per què? Això són coneixements i no altres coses. Per què no hem introduït el tracte per tal d'evitar la violència que deies tu? O les actituds violentes? Per què pensem que els nois són més violents o més agressius que les nenes? Quan la violència és diferent. Els nens són més explícits perquè tenen permís. Perquè en totes les pel·lícules, òbviament, tenen el permís social. Però de totes formes lo han incorporat com que poden ser, perquè això forma part del seu fet de masculinitat. I pateixen, clar que pateixen, fins que no deixen de patir, òbviament. I aleshores ja la violència... Però les nenes són violentes també, però d'una forma molt més subtil i són molt més, des d'aquest punt de vista, és menys visible, però és molt dolorós, perquè és l'exclusió moltes vegades el que fan. I veure qui queda exclòs o exclòs al pati, o dels jocs, o de les converses, o de les relacions, o de les amistats amb el professorat. O sigui, tenir un munt d'històries per fer la diagnosi, però heu d'anar delimitant, perquè si no és un món. Si sortiu al pati per mirar qui juga aquí, quines actituds tenim, qui queda exclòs, són masses coses, amb la qual heu de mirar simplement o bé a l'ús de l'espai, o bé a l'ús dels jocs, o bé qui queda exclòs, i sempre apunteu. I aquestes són les trobades després per continuar, les propostes de canvi. Aquesta és la meva forma de buscar-lo pràctic. Clar, una mica... agafant el que diu l'Amparo, per això també és important
que no us sentiu com desmotivats i desmotivades, sinó que és una feina lenta, interessantíssima. I que una vegada que entres i que pots descobrir, jo ara li preguntaria al Miguel, quan tu treballes això, quan treballes i pots posar també exemples pràctics, quins canvis veus també, o quines... Això també et motiva a veure diferents tipus de relacions. No sé si això... Tot procés té diferents etapes. Un inici, un desenvolupament i un desenllaç que ens porta a un nou inici i així anem fent camí i anem tirant endavant. A mi em sembla que l'inici del camí de la coeducació està molt sòlid i molt consolidat, perquè aquí hi ha persones de tota mena. Si ara ens identifiquéssim, apareixeria tota la pluralitat i la diversitat de formes expressives de gènere que tenim a la societat. I aquest principi de camí també forma part de tota aquesta feina que esteu fent i que sembla que continuareu en relació al generar espais de trobada. En la presentació que feien de mi plantejaven que jo havia estat, de fet segueixo estant, al capdavant d'un projecte d'investigació, el projecte Bungo, un projecte d'investigació sobre factors de gènere en els centres educatius. Això m'ha portat des de fa 2 anys a estar treballant amb 4 escoles, concretament de l'àrea metropolitana de Barcelona, per tal de veure de quina manera tot això es pot fer i, per tant, d'alguna manera, això ens ha generat a les persones que hem acompanyat a les escoles en aquest procés molts aprenentatges. Un d'ells, la invisibilització, per exemple, que de vegades encara hi ha a les escoles, de la interseccionalitat o de la relació, si ho preferiu dir-ho així, entre les diferents dimensions de diversitat. Per exemple, la dimensió més associada a factors de gènere i la dimensió més afectada a factors de cultura. Perquè l'Amparo ho deia en la seva primera intervenció i em sembla que ho podem compartir. Tot el que hi ha al voltant de les dimensions de gènere són construccions culturals. Això té la bona notícia que poden desmuntar-se, perquè si fossin físiques, biològiques, ho tindríem pelut, diguem-ho així. Però també té la mala notícia que no hi ha res més resistent i complex de canviar que una creença, un valor o una forma de veure el món. I per això és important que quan ens deien aquestes escoles de la recerca que jo hi he participat, que quan parlem de coeducació també parlem d'interculturalitat, també parlem de diversitat cultural, perquè molts dels exemples que les mestres amb qui parlaven ens posaven a damunt de la taula tenien molt a veure amb aquesta dimensió cultural. Una mestra de quart de primària ens deia: ara estic batallant amb una família que són del poble gitano perquè el pare ha decidit que els 2 nens de la família poden anar de colònies amb l'escola, però la nena no. O, per exemple, també una mestra, recordo, de P5, molt emocionada, explicava com ella, que ha sigut una noia que ha crescut en una escola coeducativa, que s'ha sentit sempre tant a la seva família, en el seu entorn d'amistats, a tot arreu, a la universitat, en uns espais on mai s'ha vist qüestionada per la seva identitat de gènere, ella se sentia dona, per això utilitzo l'ella, doncs deia: per primera vegada a la meva vida, en una reunió amb famílies, he tingut una trobada en la qual el pare d'aquesta família no em reconeixia l'autoritat perquè era dona. I això m'ho he hagut d'empassar en silenci, no hi ha hagut cap espai a l'escola on jo ho hagi pogut expressar, ni on hagi també pogut disposar o adquirir eines per tal de treballar això que m'ha passat com a mestre, però que més enllà de que m'ha passat com a mestre, m'ha passat com a dona. Per primera vegada a la meva vida em sento qüestionada com a dona per un pare d'un alumne meu. I l'escola
no disposava de llocs ni d'espais en els quals poder jo, en primer lloc, expressar això i poder-ho treballar. Per tant, això que feu de poder-vos reunir i poder parlar, com diu l'Amparo, és importantíssim, perquè només el mateix fet de poder compartir elements que poden quedar invisibilitzats, però que són tan profuns en la pràctica educativa, en si mateixos tenen un factor transformador potentíssim, importantíssim. I la segona cosa que vull comentar també, i per seguir una mica amb la conversa i el diàleg cap a altres espais, cap a altres elements, és el fet que tenim una evidència acumulada i l'Amparo amb això ha fet contribucions molt importants a casa nostra d'observació d'aula, d'observació de pati, de tot el que té a veure, diguem-ne, amb aquestes dimensions en les quals el gènere es fa present i es distribueix als espais i als temps en funció d'unes determinades categories i de valors que tots portem incorporats. En aquesta recerca Bungo, que també vam fer grups d'infants, perquè si anem a treballar coeducació al professorat probablement haurem de tenir espais de diàleg i de treball, però potser també haurem de tenir amb famílies, potser haurem de fer grups de famílies. Nosaltres vam fer grups de famílies i vam posar famílies que tenien visions molt diverses sobre el gènere a dialogar entre elles. I va ser molt enriquidor pel professorat, molt enriquidor per les persones que veníem de la universitat, però també molt enriquidor per les famílies. Totes sortien dient, ostres, que bé aquest espai. I també vam fer grups amb alumnat, noies i nois dels diferents grups, sobretot, clar, pensant en primària del cicle superior, de 5è i de 6è, però, per exemple, amb els instituts, amb tots els grups de l'ESO, en els quals, diguem-ne, teníem l'ocasió de poder escoltar. I què ens deien elles, les alumnes, l'alumnat, en relació a aquests temes? Doncs que eren temes molt importants. I eren les primeres que deien la lliçó teòrica ja ens la tenim apresa, però després no sabem ni entenem què ens passa que quan arriba l'hora del pati o arriba l'hora del menjador o utilitzem les xarxes socials, un dels espais no només hi ha físics, no només haurem de parlar avui d'espais físics, sinó també d'espais virtuals, tot això que ens sabem de memòria perquè les tutores a les tutories ens ho han explicat i ho sabem del dret i del revés, tot això se'n va en orris. I és el mateix alumnat que demanava volem espais per entendre això, perquè som les primeres que som conscients que hi ha una dissociació entre el discurs i la pràctica, però no disposem, perquè som infants, afegeixo entre parèntesi, d'eines o d'elements de reflexió suficients per poder fer aquest pont entre aquests dos elements. Gràcies. Gràcies, Miquel. De fet, Miguel Ángel ja ha contestat alguna de les preguntes que li havien formulat, perquè hi havia una que era com transmetem aquests valors de coeducació a les famílies, ara si no li demanaré a l'Amparo una mica això, i sí que és veritat que la idea també d'aquesta jornada, has dit una cosa, la dissociació entre el discurs i la pràctica, que això no només us ho trobeu al món educatiu, sinó que crec que és una cosa que ens estem trobant, inclús les que ens dediquem a l'àmbit social i a l'àmbit de la igualtat. Llavors, com ja el Miquel Àngel, tu ja has introduït diverses coses, a banda d'això, jo sí que li volia preguntar a l'Amparo si té alguna, si vol afegir alguna cosa del que ha explicat ell, sobretot de com implicar o com transmetre aquests valors culturals a les famílies, i tenim en compte això, la diversitat ideològica i cultural, no sé. A veure, educar, quan nosaltres estàvem a l'Ajuntament de Barcelona, que vam fer un projecte que es deia Educació en Valors, i van tenir més de 120 escoles treballant en els 3 àmbits dels grans canvis en aquell moment, que òbviament era la part de com introduir el gènere femení, les dones, les noies, al món educatiu amb el mateix valor. Estava tot el que és la cura de la terra, el que és tot el que té a veure amb sostenibilitat i
canvis de clima, etc. En aquell moment no havia el que tenim ara, però iba per ahí, no? Estalviar històries perquè la terra és finita, perquè l'aire és finit, perquè tot és finit. I el tercer era la diversitat de totes les grans migracions que ja no eren de sur a nord, sinó que eren d'est a oest, de nord a sud. Vull dir, el món estava canviant la seva estructura de primers països, segons països. Els rics continuen sent rics i els pobres també, però la bretxa cada vegada se fa més gran. Hi ha més països pobres, òbviament, això sí que va passant. Això no vol dir que tinguin menys educació, però hi ha dicotomies que hay que mirar realment contínuament. Quins països estan en conflicte? O sigui, era mirar, el projecte d'educació en valors era primer definir quins eren els valors universals que compartíem la gran majoria de les cultures de les quals tenim escrits, viatges, recerques, etc. I realment havia universals, vol dir la responsabilitat. El que passa és que les manifestacions dels valors a vegades eren diferents. Com es manifestava la responsabilitat en una cultura on és més comunitària que altra que és més individualista és diferent, per òbvies raons. O com es manifestava el respecte, les relacions de respecte. Què vol dir respecte? En unes cultures que en altres. Però hi ha realment una transversalitat de valors universals. O sigui, esto de aquí sí i tot val, ni per atrás, i continuo defensant el mateix. El tot val, no arriba a cap lloc. Ni a l'educació, ni el que és la vida cultural, ni de més. Dit això, vol dir que quan fèiem intentant fer el que eren diversitats culturals, el que era la cura de la terra o el respecte per la terra o els canvis sostenibles o per on anaven, més el gènere a les escoles, o sigui, tot el que estem parlant avui, la coeducació, era complicat, però era el més bonic on es aconseguia. Vol dir, si tu incorporaves en una escola, recordo ara una la primera que vam fer va ser a La Manxa, a Tomelloso. En aquesta escola vam incorporar famílies, havia gitanes, moltíssimes, perquè Tomelloso és un lloc de La Manxa on van arribar fa anys, moltes famílies gitanes, però havia també immigrants perquè anaven a per la uva i demés i ja s'havien quedat allà incorporades. I gent del poble, gent manxega de tota la vida. I luego la part de la diversitat, del respecte per la terra i demés, la treballaven molt des del punt de vista de com es quedaven sense pares perquè s'iven d'albañiles a Madrid a treballar i no havia pare més que al cap de setmana. I entonces com la terra la treballaven majoritàriament les mares, les dones i demés, que és lo del País Basc, quan els homes se anaven a pescar i es quedaven elles com les cuidadores de la terra. O sigui, aquest fenomen està present. I luego l'educació en família, com tal, i l'escola. I realment és molt més lent, però està s'obrint quantitat de camps. I, òbviament, quan comencen a tenir paraula dones, que en aquest cas eren analfabetes totalment, no sabien ni llegir ni escriure en absolut, però comencen a sentir que tenen coses que dir i que són importants, però ningú les ha escoltat. I ahí és on comences a trencar realment aquestes resistències. Resistències perquè mai ningú les ha respectat, mai ningú les ha escoltat, mai ningú... A nens i a nenes passa també a vegades, que a casa no poden parlar, o que a casa tenen el que volen a partir de aquí el que imposa, les normes soc jo. O sigui, la diversitat de formes d'educar, quan lo obres i dius, no, a veure, és que hi ha principis que són bàsics per la convivència. I és aquesta convivència de la que estem tractant. Sí, pel que entenc, seria com trobar com uns espais i uns valors que siguin comuns per poder treballar aquesta diversitat. Seria una de les... I sobretot, visibilitzar. Hi ha molts elements que estan tan interioritzats, tan normalitzats dins de la vida quotidiana que els fem inconscients i el fet que siguin inconscients vol dir que no tenen tractament, que no els treballem. Exactament. Em refereixo una mica als exemples que tant l'Amparo com jo hem anat posant a damunt de la taula. Hem de deixar que determinats
elements que poden constituir una agressió de gènere i que estic segur que a les vostres escoles, perquè no seríeu extraterrestres si no passés una cosa així, deuen passar, passin del comentari informal de passadís o del comentari informal a l'hora de dinar al claustre. Aquest és el pas, perquè si no hi ha aquest element de presa de consciència de que, escolta, que ha passat una cosa greu, escolta, que en el pati ha passat no sé quin element, o escolta, que amb la relació amb aquestes famílies m'ha passat no quina altra cosa, si nosaltres normalitzem o creiem que això és un element que forma part, diguem-ne, de l'element constitutiu i no li donem la importància que es mereix, es fa molt difícil generar qualsevol procés de transformació. Miguel Ángel, perdona que t'interrompa. És dir, pares, mares, mestres i demés, és que aquest noi o noia és així. Com que és així? L'hem deixat ser així, o l'hem format per ser així. O sigui, és el caràcter biològic. No, tu, no. Pots tenir alguna inclinació per aquí, però, òbviament, per convivir no pots fer el que et doni la gana. Però, clar, quan dius, no, és que aquest noi sempre és el follonero. A veure, és follonero perquè tu se lo estàs permitint. I és el que dius tu, este és el cantamañanas o la cantamañanas que no fa res, és el claustre. Aquí tenim algun problema i aquest problema es diu el que sigui. Però, clar, al claustre normalment es tracten temes que són pedagògics, perquè els altres són de tutories. No, la tutoria és general, és tot el claustre. Hem de tenir més o més compartir criteris per tal de poder respectar les vides de tothom dintre de la diversitat que tenim, de nois, de noies i de los que no són ni nois ni noies, binaris, no binaris i com sigui. Però això és el de menys, són les persones les que estan allà, les que compten. I si hay que fer lavabos per los trans, pues es fan lavabos per trans perquè ningú no se sienta incòmode, ni noies ni nois. No sé com dir-te. Hi ha coses que realment, el món està canviant, doncs l'obrim, ja està. Però no fem un món, és molt més important educar-los en que puguin mirar tot i saber respectar, i saber viure, i saber comunicar, i saber mirar-se per dintre. I això tenim la responsabilitat de fer-ho a l'escola, de donar-les eines, quan més petits, millor. I no dir-li, no, és que aquest nen o nena és molt petit per... No. Estan veient coses fora que abans no. Ara les podem parlar tranquil·lament i l'hem de donar eines per la queixa, per l'agraïment, per donar les gràcies, per estar, si estan incòmodes, per què estan incòmodes, saber què les passa. I això són històries que s'han quedat molt relegades a l'escola. I en aquests moments posem la persona al centre de l'educació. I la persona és fer persones, perquè en aquests moments, a més, tot el que són conceptes i demés, les podem treballar en grups, en projectes i demés, i tenir més espais de l'escola, d'escola o de la no escola, per tal que sàpiguen què és l'important de ser persona. Si són homes, si són dones, si són trans, més igual. Jo crec que va una mica, no? Els dos dieu això de donar espais i fer conscient allò que a vegades és inconscient, no? Això, tu parlaves de donar llum. Espais de consciència. Me parece que a partir de ahora le pondré en el teu nom. Espais de consciència. Llavors, també això ja ha sortit al llarg del diàleg, la relació, la interrelació entre l'educació formal i no formal. Teniu alguna aportació o com es pot avançar conjuntament? O sabeu, no sé, també sempre demanem com coses pràctiques, que segurament... L'educació no formal és un espai ampli, molt heterogeni, on hi posem des de l'esplai Trencanous fins a l'escola de música i al centre d'educació esportiva de Montornès del Vallès. M'ho acabo d'inventar. Perdó a l'alcalde si m'he equivocat. S'està posant en... Per tant, diguem-ne, és com un lloc molt ampli, però precisament a casa nostra, al nostre país, és un dels entorns en els quals
podem sentir més orgull d'haver estat pioners a nivell europeu, per exemple, en l'àmbit de generar dimensions coeducatives. Jo vull recordar que a Catalunya, per exemple, en l'àmbit de la vida dels esplais i de la vida dels caus, de l'escoltisme, la gent que aquí hàgiu anat ho sabreu perfectament, que segur que en sou algunes i alguns, doncs van ser els pioners a Europa en els anys 70 en acabar amb aquella cosa de l'escoltisme per als nois, per exemple, i el guiatge per a les noies. I es va començar a fer grups mixtos, que després van ser grups coeducatius, abans que l'escola. I això, per exemple, és una medalla històrica d'aquest àmbit de l'educació no formal que em sembla que com a país tenim, que ha funcionat bé i que, com us dic, és paradigmàtic a nivell d'avanç en aquest sentit. Si ens n'anem una mica més cap a altres dimensions, més de l'extraescolar, que pot estar en la dimensió del pla educatiu d'entorn, el centre obert, l'escola de música, el centre esportiu. En aquests espais també és molt important poder fer tot aquest treball en consonància, perquè una de les coses que ens plantejava en aquesta recerca que us comentava, que encara hi estic implicat, és al principi el factor de coherència. És a dir, perquè un infant, una persona adolescent, acabi adquirint uns valors i unes pràctiques coeducatives en la seva vida quotidiana com una pràctica de normalitat, necessita que tots els seus contextos d'aprenentatge i de desenvolupament siguin coherents entre ells i, per tant, això implica arribar a determinats acords i consensos que em sembla que en el pla educatiu d'entorn potser disposeu d'un espai privilegiat per poder-ho fer. Que és que aquest cap de setmana just llegia un article que deia que en temps d'incertesa i de crisi com el que nosaltres ens ha tocat de viure i de gestionar, quina gràcia, no? Que ens hagi tocat a nosaltres el fet d'haver-ho de viure i gestionar, però és la realitat, doncs és més important, més que les normes, els acords. I per tant, diguem-ne, no es tracta tant que està molt bé que hàgiu fet un decàleg, perquè segur que aquest decàleg dona pistes de com han d'anar les escoles i les coses en l'àmbit educatiu molt més general, també incorporant el no formal, però més enllà de les normes o les normatives que hàgim de posar, allò important són els acords reals, des del convenciment i la convicció de les persones. I per tant això requereix, i potser ara ens tornem a reiterar, aquesta trobada i aquest diàleg entre els diferents actors educatius i entre les diferents persones que formen part de tot el que seria aquest àmbit o aquest espai, perquè realment això és el que ens permetrà acordar determinats consensos i aquests determinats consensos són els que ens permetran la regla d'or, que és el principi de coherència pel qual transitem, no només jo diria infants i adolescents, també totes les persones de la societat, i aquest principi de coherència ens permet d'alguna forma blindar-nos del que pot ser aquests elements que també s'han comentat al principi de la presentació de violència, que és la cara fosca, el costat fosc de tot això que estem parlant i que, lògicament, continua existint en diferents nivells, intensitats, formes i dimensions, però també és una realitat. És només la coherència entre tots aquests diferents entorns i la complicitat que puguem tenir entre els diferents espais que permetria fer això. De poc serveix que l'escola estigui treballant amb una perspectiva profundament coeducativa si després anem a l'escola de música a la tarda i resulta que només treballem compositors homes. O anem al centre esportiu i quan estem fent pràctica esportiva que encara no és mixta, tot i que aquí també ja veieu que està venint avenços importants cap a una certa normalització del fet que persones de diferents gèneres
puguin tenir i gaudir una pràctica esportiva conjuntament, estiguem en l'equip de futbol o en l'equip de handbol o en l'equip del que tingueu aquí a Montornès, de bàsquet, perquè veig algunes cistelles, actituds molt heteropatriarcals i molt centrades en una masculinitat que avui dia està gairebé, diguem-ne, desqualificada per si mateixa perquè no respon a la diversitat i multiplicitat de masculinitats. Això no pot ser. Si a l'escola treballem en una direcció, el club de bàsquet també ha d'anar en la mateixa direcció i el col·le de música i l'esplai i tothom ha d'anar en aquesta sintonia. I per tant aquí jo crec que és on es requereix aquest treball ampliat i compartit. Jo volia afegir una història i és que al principi de coherència el que forma part del pensament crític a la vegada té com una regla, una norma, m'és igual, regla o norma, que és, si saps el que penses, has de dir com penses i fer el que dius i penses. I és una regla així de senzilla. O sigui, pensa d'una forma, diu el que estàs pensant i fes ser coherent. I això vol dir realment, si això és part de l'aprenentatge de nois i de noies, que forma part de com estar al món, tota la resta és més fàcil. Estàs creant d'alguna forma, que jo no estaré dient una cosa i estaré fent una altra, perquè automàticament m'estic desqualificant, perquè els meus companys i companyes diran mira esta bla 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 i a l'hora de la veritat, pataplan. O sigui que si tenim molt clar que el pensament crític és bàsic per fer anàlisis de lo que està sucedint al món, no solament des del punt de vista de lo que tenim aquí, sinó fora i per què passa i de més, la coherència vol dir estar implicada, estar realment dintre d'aquest món per tal de tenir clarament què és un pensament, o sigui, quals són tus accions que podes ajudar a l'espai en el que vius, a l'espai on convius i de més, i què són aquestes accions que l'estàs reportant als nois i a les noies de l'aula o de la classe de música o de lo que sigui, què estàs traspassant? És la reproducció del teu pensament, de les teves paraules, de les teves accions. I la producció és una i la reproducció és altra. I ahí és on hem de tenir molt, molt clar que el que estem produint a l'escola sigui i a la família i a la ciutat, que òbviament la ciutat educa també, per això el de ciutats educadores, que és un projecte preciós però que és molt complicat, perquè que jo sàpiga Granollers és la ciutat per excel·lència de tota, i jo vaig ser coordinadora durant anys de les ciutats educadores en valors i era horrorós, us ho dic de veritat, perquè cada ciutat fa d'acord amb una i mil històries. Però la idea és fantàstica, perquè la ciutat, òbviament, que té un element que define realment la ciutat, si es preocupa realment que tothom tingui el que ha de tenir, si realment no hi ha llocs on la violència estigui permesa, si realment nois i noies poden caminar per al carrer i tothom se fa càrrec que era el camí escolar de fa anys. O sigui, hi ha quantitat de petits projectes que realment... Però, clar, ahir és qui eres tu en aquest món i realment posar-te de cara. I això a vegades no ens ho acaben d'ensenyar. I te lo dic perquè, moltes vegades parles amb adolescents, sobretot quan estàs fent projectes i demés, i les costa. Les costa perquè donar valor a la paraula i donar valor al fet que siguis dona, siguis noi, homosexual o heteropatriarcal o no sé com has dit tu, és que m'és igual. Jo el que tinc davant és una persona i és una persona que ha elegido si vol ser o es vol dir no sé què o no sé quants, però m'és igual. O sigui, no estem contínuament matxacant
que el més important és la definició per sexe en aquests moments, perquè hi ha moltes coses que estan per sobre, no per sobre del sexe, sinó per sobre de conflictes que hi ha en aquests moments al món. I sembla ser que, a veure, lo dic perquè com ha creat tanta història que dius, sí, per suposat, però és que mai s'ha discriminat des de la coeducació a ningú, ni per raó de sexe, ni per raó de raça, ni per raó de procedència. La coeducació, precisament, és un model d'escola que incorpora des del començament tota la diversitat. I això ho saps tu el mateix que jo. Totes les diversitats. Què passa ara? Aquí crec que entraríem en un debat interessant. Jo crec que ja estem fora de temps. Però és que, bueno, jo és el que penso, lo he de dir. ¿Por qué me voy a aguantar? És que si no, no series coherent en el que estaves dient. No seria coherent, òbviament. El que penso... Com ho soc, doncs mira, ho intents. No, crec que, bueno, podem fer una altra jornada per parlar d'això. Jo crec que estem ja fora de temps, Marga, sí? Sí que, bueno, hi havia alguna pregunta que si no, també podem donar la paraula a les persones, potser surten, i després, si voleu, no sé si hi ha preguntes, jo faig una mica de conclusió i sí que us volia fer una pregunta final i ja està, no sé. Mentre, jo sí que volia dir això, que la idea una mica és que crec que el que em transmet, o jo així ho he sentit, és la importància de la coeducació com una transformació, que pot transformar molt això, poder incorporar-ho de manera al món educatiu. No sé si hi ha alguna... Per allà, allà, Marga. Bon dia. Jo volia, en relació al que parlàveu de la coherència, sí que nosaltres a l'escola a vegades ens trobem, i la pregunta seria com ajudar sobretot aquelles nenes que nosaltres sí que intentem donar models... Estic nerviosa, em tremola la veu. No, sisplau. Era en el punt de... sobretot quan no troben coherència entre el que diem a l'escola i el que diu la família. Sí que nosaltres podem fer un treball amb la família, sí que podem intentar crear espais per intentar que les famílies tinguin aquesta nova mirada, però sobretot en determinades cultures ens trobem que nosaltres estem donant un missatge, arriben a casa i això es troben amb la incoherència de que a casa això no és així. Llavors, clar, estàs creant a les pobres, sobretot a les noies, un conflicte, i dius, com l'ajudo? Com els podem ajudar en aquest sentit? Realment ha sigut, és i possiblement serà. Òbviament, venim d'espais, de formes de parlar, de formes de mirar la sexualitat, el món, els diners, l'educació. És que com és possible que hi hagi semejante diversitat? Una de les formes que nosaltres vam treballar és tenir no literatura per literatura, quan dic literatura són contes, on les protagonistes són dones i dones diferents. En aquests moments, mira, se m'ha oblidat, però bueno, se lo mandaré a tu, José. Hi ha llibres, és que m'acaba d'arribar uno, que són la història de 20 dones que han estudiat a la Universitat de Zaragoza i que totes són enginyeres de tot. Enginyeres, totes d'instituts públics. No vienen de l'Opus, ni... No. Digo para que nos quedem tranquilas. Són com nosaltres. I conten les seves biografies de forma molt simple, en quin institut havien estudiat i tal. O sigui, és com una pàgina i mitja i després diuen lo contentes que estan fent d'enginyeres elèctriques, enginyeres de tota mena. I posen una pràctica de les que fan. Però és com parlar entre dos gots, com amb una corda. O sigui, coses que podem fer a l'aula. Tú me dirás, ¿y qué tiene esto que ver con lo que yo te estoy preguntando? Yo lo estaba pensando.
Pues lo que tiene que ver es que dones enginyeres aparentment hi ha poques i a més, bueno, què passa? Que la gran... A nosaltres dones, ens han considerat com a mestres i com a enfermeres. Ese es el estereotip. Cuando tú trencas el estereotip i dius, no solament que haya ministres, que moltes no serveixen per res, o sea, que tampoc... Com els homes, o sea, que no estic fent ninguna història. Però quan realment trenques estereotips, et serveix, primer, a elles per dir, ostres, que bé que jo puc ser, dic enginyera perquè en aquests moments està tot el projecte aquell de fer matemàtiques, tal. Però l'altre és dir, el que heu de fer és això que vosaltres considereu que és el que heu de fer. I possiblement a casa teva t'estan dient que el que feu a l'escola no té cap sentit i que a més són sin insultar. Ni saben el que fan i a més va en contra de la meva religió, digo religió o forma de pensar política o educativa. Però, i això no t'ha d'importar, o sigui, des d'aquest punt de vista és donar-li força, donar-li valor a les noies per el fet de ser dones, precisament. Perquè realment si no es maten per ser dones. El feminicidi és això. Y lo que está pasando ahora mismo con los talibanes, aparte de que son los ladrones más grandes porque cultivan la droga més cara del món, però a part d'això, es permeten això. O sigui, donar-les la força de tal i dir, algun dia vosaltres formareu una família, o no, de dos dones, d'una senyora i un senyor, o soles, o el que sigui. I en aquesta família vereu que realment al vostre voltant hi ha persones amb les quals coincidiu i altres no. I poseu pel·lícules, hi ha quantitat, però les heu de buscar, on realment això passa contínuament. És que me venia al cap en aquests moments una que vaig veure en les meves netes, que es deia, com se llama, Rowling, Los Skaters, The Skaters, que és una preciositat, perquè és una dona hindú, una noia hindú que és la protagonista, i com els seus pares eren, no lo pitjor per mi, perquè la feien casar, i com la noia en un moment determinat diu, pues jo acabaré sent skate, i s'escapa. Luego els pares, bueno, acaban bé, ¿no? Com la majoria de les pel·lis. Però donar-les eines perquè tinguin valor en elles i posar-les exemples de noies que realment estem fent el camí que estan fent elles. O sea, el aprenentatge, como por ejemplo, com aprenen els petits i petites a l'adolescència, moltes vegades necessiten models. I en aquest cas, segur, jo buscaré de totes formes les pel·lis que jo miro con les netes meves, sobretot, que són noies les dos, per passar-los, perquè són models, i jo sempre les veo des del punt de vista coeducatiu, òbviament, no me puc desfer d'això. I lo de les enginyeres us lo passaré també. Perdona, Miguel Ángel. Jo també volia comentar el fil que l'Amparo ha començat amb alguna de les seves intervencions dient relativisme zero, per descomptat. És a dir, la primera cosa que jo crec que hem de tenir clara és que el model vàlid, òptim, del nostre sistema educatiu, però també de la nostra societat, és el model coeducatiu. I que, per tant, diguem-ne, tot ha d'anar avançant en aquesta direcció. I la segona qüestió, que em sembla important també de ressaltar, un cop tenim clar al principi, hem d'actuar, hem d'intervenir. Hi ha coses que podem fer d'intervenció amb les famílies. Concretament, se m'acut, ara quan t'escoltava, una petita intervenció que un dels centres en els quals estaven fent aquesta recerca, la recerca Bungo, i és que una mestra explicava del cicle mitjà, a primària, escolta, és que resulta que tinc una família en la qual la mare sempre ve a l'escola a portar les criatures, les ve a recollir, s'ocupa de tot, te n'adones que la criança és essencialment per part, diguem-ne, de la mare, però la que s'ha de signar una autorització per anar d'excursió agafa el paper i diu, me l'emporto a casa que l'ha de signar el meu marit.
Doncs això es va acabar en el moment en el qual l'escola va decidir que en comptes d'una assignatura n'hi havia d'haver-hi dues. I per tant van fer aquest petit canvi de dir ara les autoritzacions les hauran d'assignar pare i mare. I això va generar un diàleg, un debat, un petit canvi que va intervenir i va generar, diguem-ne, també una transmissió d'un missatge a la família de dir, escolti'm, aquí les coses són diferents. Si vostè a casa seva ho planteja d'aquesta manera, sàpiga que està nedant contracorrent i l'escola va en aquesta direcció. Ho dic perquè des de la concreció i les petites coses que us aneu trobant a les escoles, segur que podeu anar trobant petites fórmules i petits canvis que, com el capità Enciam, puguin ser poderosos. I per tant, en aquest sentit, jo sí que us convidaria molt que aquests diàlegs que heu de tenir arribeu a aquests nivells de concreció. Perquè potser per aquesta escola aquesta eina va ser vàlida, per l'escola Sant Sadurní n'és una altra, per l'altre centre n'és una altra, i anireu trobant, diguem-ne, fórmules i maneres diferents. I després hi ha una cosa que encara potser no... Jo em volia apuntar també a una publicació que sortirà aquesta setmana, crec que comença demà, perquè hem parlat molt poc de llenguatge. I també tenim tot un debat sobre el tots, totes, totis, que és un debat que en aquests moments tenim social. I hi ha un llibre de 70 dones lingüistes que es diu Som dones, som lingüistes i tenim molt a dir, editat per la Carme Junyent, que surt, com us dic, si no és avui, demà, i que potser també pot ser un material interessant de reflexió, perquè aquest és un debat que tenim ja a la societat i que, per tant, com que a l'escola som un reflex, o a l'educació en general de la societat, segur que l'haurem d'incorporar. I potser arribarà al claustre, ho dic perquè si algun dia heu d'arribar a un claustre per decidir si parleu del totis o no, que tingueu elements i arguments per poder reflexionar i parlar sobre això, perquè el llenguatge és fonamental. No sé si hi ha alguna pregunta més, perquè és que si no, jo tancaria aquí perquè anem encara d'intervenir l'alcalde, també. Algú vol fer una pregunta, però? Algun comentari més? No veig, si no digueu jo. Jo crec que això, una mica l'objectiu d'avui era també transmetre això, aquesta visió cap a la comunitat educativa, que us serveixi també. Sé que sempre el fet de posar exemples. Jo també volia transmetre això que ha sortit ara, que a vegades en converses amb altres companyes i companys sempre parlem d'això, que l'escola és com una oportunitat que moltes famílies o moltes criatures tenen per tenir un altre model i que hi ha un model que és el que volem transmetre i això crec que no ho hem de perdre de vista. I que jo sé la dificultat també de treballar amb famílies, que és una de les demandes que normalment les escoles feu, però també dir-vos que des de com la comunitat educativa o l'educació és un reflexe de la societat, que no esteu sols ni soles i que teniu el suport també de l'Ajuntament i de la resta d'agents. Agrair moltíssim a Miquel Àngel i a l'Amparo, jo seguiria, ha estat un plaer i Marga, l'any que ve, Coeducació 2. Moltes gràcies. Gràcies. Doncs moltes gràcies i jo també reiterar l'agraïment al Miquel Àngel i a l'Amparo, molt especialment, per l'esforç de venir. I ara passem la paraula a l'alcalde aquí mateix. Sí. Molt bé, molt bon dia a tothom. Dir-vos primer que emociona i il·lusiona molt de veure aquest pavelló tan ple amb tota la comunitat educativa del nostre municipi, encara que falta gent. El Miquel Àngel referia als acords que estem treballant i encara ens falten agents. Havíem convidat a les AMPAs, no les he vistes, però segurament algú hi havia, en representació de les famílies, però té raó ell que encara ens falta la gent de l'àmbit social, l'esportiu, i també tenim aquest objectiu. Amb la Marga i els directors i directores parlaven del format i també ens semblava potser exagerat d'omplir encara més aquest pavelló, però l'haurem de trobar, aquest espai
on puguem posar en comú també amb aquestes altres agents de l'educació al nostre municipi, perquè efectivament haurem d'extendre totes aquestes accions i tots aquests compromisos que volem que impactin a la nostra comunitat. Jo vull començar per l'agraïment a les direccions dels centres, perquè sé que són dies complicats, aquests primers que tenim abans que els alumnes i les alumnes s'incorporin la setmana que ve. Són dies intensíssims que heu de fer tanta feina, però ja van començar fa 2 anys amb un acord també de posar-nos d'acord que era important aquesta trobada per moltes coses. I per tant valorem molt que avui hi sigueu aquí i esperem que cada any sigui un estímul pels centres, per les direccions i també pels mestres, les mestres, els professionals, els professors, a tothom. Especialment els que veniu per primera vegada a Montornès i que encara no hem coincidit, no ens coneixem prou, però sí que teníem molt interès que reconeixeu i coneixeu aquesta comunitat i també entre vosaltres. Aquest era l'objectiu principal, ja ho deia la Marga al principi, que ens puguem mirar a la cara, que ens puguem coincidir, més en el moment que estem de la pandèmia, que era tan difícil la trobada presencial. L'any passat ho vam haver de descartar, però aquest any teníem clar que calia fer-ho. Per tant, coneixement i reconeixement dels agents educatius, no només de l'escola i de l'institut, sinó també els professionals, bàsicament esteu per aquí, vinculats a altres projectes, a altres equipaments, a altres serveis municipals, l'Escola de Música, Escola Bressol, però també tots els serveis d'infància, intervenció social, joventut, que fan també una tasca educativa. Per tant, que us pugueu conèixer i reconèixer, per nosaltres era l'objectiu principal d'aquesta jornada, que esperem que siguem capaços de posar en el calendari i cada any esperem aquesta jornada, que us asseguro que nosaltres ho fem amb moltíssima il·lusió i estem satisfets que així sigui, que les direccions també valorin aquesta trobada. I a més hem d'alguna forma construir un subjecte compartit, unitari, plural i divers, però unitari, que és el que denominem, que deia també l'Amparo, la comunitat educativa, que tenim aquesta voluntat d'intervenir educativament en el nostre municipi. Estem construint aquest subjecte unitari, per tant, que tots i totes formem part d'un mateix ésser que està intervenint i això cal que hi hagi esdeveniments, moments en què podem construir aquests acords que deia també el Miquel Àngel, que a mi m'agraden molt. Per tant, important aquesta sessió per això. I ho fem per diverses coses. Ho fem sobretot per responsabilitat. Des de l'Ajuntament ja fa molts anys que vam decidir que més enllà de les competències que tenim assignades als ajuntaments, que sabeu que en educació són molt poques, hi havia el que a nosaltres ens agrada dir la incumbència i per tant a Montornès, a l'Ajuntament, al municipi, al poble, a la institució, a tothom, ens interessa i tenim voluntat d'ajudar amb l'educació dels infants del nostre municipi. Per tant, des de fa molts anys, amb les ciutats educadores, que nosaltres també hi som, Amparo, amb aquesta complexitat. Després vam començar amb el Pla Educatiu d'Entorn, també estem a l'Aliança 360, que va impulsar, sabeu, la Fundació Bofill, els moviments de renovació pedagògica amb el suport de la Diputació, amb aquesta mirada global en què interpel·la a tots els agents i que anem cada vegada desenvolupant. I ho fem per aquesta responsabilitat. Qui si no ha d'intervenir en això? Si no ho fem els ajuntaments, les administracions més properes a vosaltres, els centres escolars, qui ho ha de fer? No ho faria ningú i nosaltres, com que tenim la voluntat de fer-ho i la responsabilitat, i crec que també és un moment de reflexionar i de reivindicar l'escola pública, a Montornès totes ho són, però penso que com a dimensió d'intervenció des de la responsabilitat de lo públic, crec que també ens ho hem de dir. Per tant, és l'administració, és l'escola pública la que assumeix aquesta responsabilitat i volem fer les coses bé. A Montornès també tenim alumnes amb moltes dificultats, amb molts problemes, però aquests reptes que assenyalàvem avui també estan a la nostra societat i no podem mirar cap a una altra banda. Seria més còmode, també us ho dic, perquè sabeu que són molts mals de cas, però nosaltres volem fer-ho i així ho venim fent tots aquests anys i estem construint aquesta comunitat compartida. I per què específicament la coeducació, que també és l'altra dimensió d'aquesta trobada? Li hem de posar cada any, i així ho volem fer, un tema important, un tema que està vertebrant la reflexió i l'acció durant tot l'any i que ens permeti situar també les prioritats cap al proper període. Fem planificació a partir de diagnosticar i llavors fixem un pla d'acció que ens interessa a tots els agents. Per tant, la coeducació, s'ha explicat molt bé, eix principal de l'educació, eix principal de les polítiques públiques i també ho és per l'Ajuntament. Com s'explicava, forma part del Pla Educatiu Entorn, forma part del Pla d'Igualtat, però és un eix vertebrador de la nostra societat i ho volem afrontar amb aquesta ambició. També des dels àmbits socials, esportius, culturals, estan assumint i estem fent tota una sèrie d'accions en aquest sentit perquè no s'interrompeixi, això que dèieu, no? Si estem treballant amb una orientació a l'escola, què passa quan l'alumne se'n va a la tarda a jugar a bàsquet o a fer ping-pong?
no es pot perdre aquesta línia de treball, aquesta influència i tots plegats anar acorralant, per dir-ho en broma, a les famílies. Per nosaltres és un altre eix importantíssim treballar a les famílies, que se sentin també un agent més de l'educació, per tant, de tots aquests canvis que estem impulsant, però també seduir-los i incorporar-los amb aquesta estratègia compartida. Els centres sabeu lo difícil que és això, a vegades. Les famílies tenen, a part de les dinàmiques quotidianes i no sempre fàcils, perquè la precarització dels àmbits laborals, socials, no facilita que les famílies, diguéssim, no fem cua per participar a l'escola, però cada vegada és més complicat, però és el repte que tenim. Les coses serien d'una altra manera, amb una participació molt més directa i una implicació de les famílies, i això també som optimistes i ho estem fent, i ho estem aconseguint, però ha de ser sempre una dimensió de la feina que fem. Per tant, avui, segona jornada, crec que estarà molt bé, encara en queda alguna sorpresa. Jo espero que haguem complert l'objectiu i que us sentiu que és útil aquesta trobada, que efectivament us coneixeu i us reconeixeu, us ajuda en la vostra inici en la planificació del que teniu per endavant, ens vincula de nou a tot això que fem plegats, que ens hem d'anar retrobant al llarg de l'any, espero que així sigui, i per tant reiterar l'agraïment, i especialment reiterar l'agraïment de tots els equips nostres que estan per aquí, perquè han fet un esforç enorme perquè això funcioni, perquè això es posi en marxa, i això crec que és una bona mostra de la implicació que hi ha i d'aquesta orientació transversal. Ja veieu que hi ha tècnics i tècniques de diferents àmbits que se senten implicats en això que fem, i això és el que fa que funcioni. Per tant, moltíssimes gràcies. Crec que hem de seguir endavant. L'educació per nosaltres és el motor de la transformació i com que estem en temps de pandèmia també, m'agrada recordar aquell vers del vell poeta que deia que contra l'optimisme no hi ha vacuna. Per tant, també ho fem per il·lusió, per optimisme i perquè pensem que la societat i la realitat es pot transformar quan es fan els esforços que calen i crec que l'educació és l'eix principal. Moltes gràcies i que tingueu un bon curs. Moltes gràcies. Doncs ara la Bàrbara ens explicarà com funcionarà això de la dinàmica. La idea és que ens anem aixecant, passem per aquí i llavors també podem anar fora aquí al pati de l'Escola Palau d'Ametlla a esmorzar. O podeu anar també primer a esmorzar, després venir i ens anem com repartint. Com anirà això, Bàrbara? Molt bé. Aviam, mireu, jo us explico. Bé, primer, gràcies per aquest convit. Una feina molt curiosa de, ostres, fes una intervenció artística mentre hi ha 350 persones en una conferència. Llavors, jo amb aquest tema tan interessant que realment m'hi he posat i és molt interessant i m'ha agradat molt tots aquests punts que he après amb l'ajuda de les tècniques, m'he volgut centrar en el com, perquè acaba sent el més difícil. O sigui, això com ho aterrem, com ho porto a la pràctica. Llavors he agafat uns punts bastant importants en els que jo us proposo col·laborar, compartir idees, eines, dubtes. Segurament tothom heu pensat, ostres, doncs, no sé, quan l'Amparo parlava d'aquella pel·lícula Skate, si l'heu vist, ostres, la recomanaria, o Skaters, no sé. O, ostres, hi ha aquell llibre que he de treure realment de la biblioteca de l'aula, perquè és que és de, no sé, és gens feminista i ja no cal tenir-lo allà i fora. Idees o dubtes, els dubtes aquests sobre les famílies, no sé, coses pràctiques que hagueu pensat, ostres, això ho aplicaré en aquest curs o això ho recomano a una companya. Llavors, a prop de cada text d'aquests que he posat, posar-nos les ulleres liles, la mirada feminista, revisar la socialització de gènere rebuda. A prop de cada text hi ha una finestreta, que és el sentit de les caixes aquestes, que és on us demano o us convido a posar aquest text, aquesta recomanació, aquesta idea, aquest dubte, que el podeu escriure amb aquests paperets que hi ha aquí i el poseu. Llavors el recollirem i també es pot fer online. O sigui, hi ha un Padlet al que podeu accedir amb aquest QR. Em sembla que a hores d'ara ja tots sabem fer servir totes aquestes coses dels Padlets i això. I he posat també per columnes, perquè col·loqueu aquestes idees, dubtes i recomanacions en el lloc on pot servir a algú altre o a companya. I em sembla que això rodarà una mica
per instituts, equipaments, i mentre aguantin les caixetes, tenia por que caiguessin i que fes més un número de circ que un relat gràfic, que és el que he fet. Gràcies. Molt bé. Doncs sí, la idea seria que això ho puguem després anar traslladant de centre a centre, d'equipament en equipament. Ocupa bastant, ja mirarem el tema espaial a veure com ho fem, però era una mica la idea inicial. I ja està, res més. Ara ja ens podem aixecar, parlar, esmorzar, gaudir. Podeu parlar amb l'Amparo i el Miquel Àngel, si voleu.